La consellera de Drets Socials ha visitat aquest dijous els terrenys on s'ubicarà la futura residència i centre de dia de Bellavista, un equipament de titularitat pública que està previst que sigui una realitat l'any 2025, però que encara té algun serrell per tancar. L'alcalde Colomer ha demanat públicament a la consellera que la Generalitat es faci càrrec de la meitat de les places que tindrà el centre. És una residència de 110 places de residència i 25 de centre de dia. En demanem la meitat, 55 places de concertades i també la meitat en places de centre de dia. Això no vol dir que els plecs demanin altres coses, perquè els plecs que portarem a aprovació aquest proper ple, a més contemplen tot un seguit de places a cost zero per l'Ajuntament per les necessitats que els seus ciutadans i ciutadanes puguin tenir. La consellera, per la seva banda, ha recollit el guant. I quan parlava del tema de les places, a veure, és evident, vull dir, és el compromís amb el que hem arribat, que una residència, a més de titularitat pública, doncs ha de tenir places públiques. En aquests moments és difícil acabar de dir doncs, si seran 50 o potser seran 60 o potser en seran més, perquè per poder sortir, per poder-les concertar, doncs la residència ha d'estar construïda, si no, no pots concertar una plaça que encara no existeix, però insisteixo que és evident doncs, que el departament, amb una residència que és a més de titularitat pública, doncs, hem de fer els esforços necessaris perquè pugui haver doncs, també aquestes places públiques. De fet, Cervera ha parlat de la voluntat de crear un mapa de les necessitats a places públiques al territori i no ha amagat el seu desig de que, com a mínim, la meitat de les places de residències de titularitat pública fossin assumides per la Generalitat. Cervera també ha recomanat al consistori que es presenti a la convocatòria de fons públics europeus per poder construir o rehabilitar espais residencials. Un estudi recent xifrava en 1.800 places el dèficit que té la comarca en aquest àmbit. La residència de Bellavista tindrà un cost de 8 milions d'euros, un dels quals serà aportat per l'Ajuntament. La consellera també ha anunciat que les Franqueses, al passar dels 20.000 habitants, serà àrea bàsica de salut, per la qual cosa tota l'atenció directa de serveis socials es podrà fer des de l'Ajuntament.